Se puede ver la madrasa más antigua, es del siglo X. Esto era en la época de los selúcidas. Selyuk, el fundador del imperio selúcida, formó una soberanía, un imperio bastante grande que llegó hasta Turquia. Fixeu-vos que nosaltres estem al mig de la ruta, Tota la zona, Samarcanda, Bukhara, Khiva, Merv, tot això era el punt fonamental, perquè tenim la part de l'est i la part de l'oest. Per tant, els que es van fer més rics van ser aquests. I això ens explicaria una mica tota aquesta situació de riquesa constructiva que estem veient, que hem vist a Khiva, que veurem a Bukhara, que veurem a Samarcanda, perquè era el punt fonamental d'aquesta arribada i sortida de tots. Penseu que la ruta del sud també arribava aquí. Aquí es venia la de l'est i la de l'oest, perquè això eren camins d'anada i de tornada. Perquè clar, aquí es comprava i s'exportava, s'importava i s'exportava, s'intercanviava tota una sèrie de productes. Dentro de la ciudad viven aproximadamente 500 familias. La ciudad tiene dos barrios habitables, ¿no? Donde vive la gente. Y dentro de la ciudad, bueno, hay 20 museos, 55 madrasas, grandes madrasas, 2 palacios de los reyes y, bueno, un caravansaray. Llavors, què decideix l'emperador? Invair el país. Tots aquests països d'aquí, els que vivien per aquí, seran invadits pels xinesos. Ja que no podem arribar a relacions comercials, per evitar l'atac del nord, els invadim. I ens fem nostres. I és aquí quan ve l'expansió de Xina, que es fa tan gran, perquè abans no era tan gran, abans era només la part de l'oest. Llavors, en aquestes expedicions, què comença a haver? Soldats, però també mercaderies. I amb aquestes mercaderies, lògicament, l'element fonamental és la seda. Y en su época, bueno, en los siglos XIX-XX, hasta la Revolución Soviética, aquí, bueno, estaba una biblioteca muy rica de los manuscritos, pero después de la Revolución todo esto se perdió.
definitiva, aquest terme de ruta de la seda la va posar un geògraf alemany el 1877 amb una obra que va escriure, Les meravelles de la ruta de la seda. Aquest senyor es deia Ferdinand von Richthofen, era un alemany, explorador, que el terme ruta de la seda se'l va inventar ell, el posa ell, no? I per això a partir d'aquí comença. Però realment quan va tenir aquest moviment de mercaderies una importància? A partir dels romans. En 1379, Tamerlán volvió de las expediciones que él hizo a Jorezm, después de invadir esta provincia, esta región. Él trajo con él 10.000, casi 10.000 artesanos, ingenieros y a los trabajadores cualificados en la construcción. Y a los sabios, a Samarcanda y a Shahrisabz. No? I és aquí quan a Bagdad presenten el nou califat. El primer califat va ser Damasco i el segon va ser Bagdad. I aquests comencen la seva expansió cap a l'est. Per això islamitzen tot aquest territori. Però a més d'islamitzar-lo, per això són musulmans, des d'aquesta època del segle VII i VIII, també veuen que hi ha un actiu comerç. I diuen, ara aquest comerç serà nostre, perquè els àrabs també són eminentment comerciants, no? Llavors què fan? Que tots aquests que abans eren els que compraven i venien, ara seran els àrabs que ho faran això. Llavors els àrabs són els que instauraran els caravans-serais. O sigui, el caravanserai, que és aquesta espècie de fortalesa on arribaven les caravanes per estar almenys un dia o 2 dies protegits, doncs són ells que estructuraran al llarg del camí tota una sèrie de caravans-serais. El observatorio fue construido sobre una colina que se llama Kujak y era el sitio más alto de la ciudad. Y en el mundo musulmán la astronomía era una de las esferas de la ciencia, una de las ramas de la ciencia más prestigiosas. Y Ulugh Bek, posteriormente en el siglo XV, era el último astrónomo en el mundo musulmán que que hizo unos descubrimientos de peso valiosos. A la sombra para que se sequen. Bueno, se lo cocen y cuecen y ahí tienen terracota. Sí. Bueno, luego dibujan el dibujo, el arabesco, y luego lo rellenan, cada espacio. Y en los monumentos, para un metro cuadrado, utilizaron casi 2.000 piezas de estos. Quin és l'altre element important de la ruta de la seda? No solament els productes, com sempre, totes les rutes, Camino de Santiago, les que vulgueu. Era l'intercanvi d'idees, intercanvi de cultura, de coneixements, no?
Per això, des d'aquí, des de l'Índia, què va sortir cap a aquesta ruta? El budisme. El budisme ja sabeu que s'inicia a la zona del Nepal i a partir d'aquí és com comença la ruta cap a l'est. Per això el budisme arribarà també a aquests territoris. Que arribarà l'islam. L'islam que des d'Aràbia també arribarà cap a aquests territoris. O sigui que la ruta tenia aquest doble valor, no solament un valor comercial, sinó un intercanvi de coneixements, de tota una sèrie de tecnologies i sobretot un intercanvi també des del punt de vista religiós. O sigui que ara tenim l'islam, tenim el budisme, de l'est ens arriba el confucianisme, etc., encara que aquest no tindrà èxit perquè aquestes altres religions seran molt fortes.